Des del Col·legi d'Infermeres i Infermers de Lleida s'ha realitzat una jornada molt especial, multidisciplinar, per parlar de la salut de la gent gran. Durant els propers minuts veureu un resum del que ha estat aquesta jornada, on s'han parlat de realitats i sobretot de molt de futur. Mercè Porter, presidenta del Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers de Lleida. Primera jornada dedicada a la gent gran. Què és el que us va impulsar a realitzar-la? Bueno, ens va impulsar segurament, doncs, ja sabem que venim del temps de la Covid, no? I l'únic que va posar de manifest és una que els professionals sabien, o sabíem des de feia molt temps, que era aquesta dificultat tant pels professionals que treballen en aquest sector, perquè de vegades les ràtios són molt complicades, els sous són complicats, però alhora també per la gent que està en un període de la seva vida complicat, que ens atansem a uns anys de vida amb unes mancances de mobilitat, amb unes mancances d'independència, i que d'alguna manera el col·legi volia vehicular, obrir un espai de debat per poder intentar buscar reptes o solucions a tot aquest problema que és de futur, a més. Un problema de futur, però que també el paradigma ha canviat. No és el mateix fa 20 anys ara, perquè fins i tot els professionals que avui estan convidats i que han participat a les diferents taules són de diferents àmbits, no ben bé de la infermeria. Sí, tots sabem també que hi ha hagut incorporació, sobretot a atenció primària, de nous professionals, però és que és així. No n'hi ha prou amb tenir metges, no n'hi ha prou amb tenir infermeres, gerocultores, necessites gent que vingui del món de la rehabilitació, gent de treball social, perquè hi ha unes problemàtiques socials molt agafades i que moltes vegades van molt lligades a com se sent una persona, o gent, psicòlegs, tota una sèrie un ventall de professions diferents que s'han d'incorporar i que s'ha de treballar, tal com diu la Montse Gea, de manera intersectorial. El que sí que està molt clar és que si fiquem gent gran i naixements, guanya la gent gran, ens hem de preparar. Sí. Tots volem arribar-hi, i si no ens quedem pel camí ja arribarem, però si ara ja tenim un índex d'envelliment que em sembla que està sobre el 20 i pico %, això va en augment, i és evident que d'aquí uns anys hi haurà uns professionals, a més, que s'estan jubilant, que ens anirem jubilant, i el relleu, està tardant a venir. Per tant, la societat, com a societat, hem de canviar el paradigma, el model de tractar aquesta gent, una gent que té molts valors, que té molt coneixement, precisament per ser gran, i que moltes vegades deixem pel camí. Mercè, t'agraïm moltíssim que heu fet des del col·legi aquesta jornada i que sigui la primera de moltes. Esperem que sí. Moltes gràcies a vosaltres per ser-hi. Al ser una jornada multidisciplinar, per nosaltres encara és molt més important. El fet de diferents professionals de la salut que puguin treballar de manera integrada és prioritari per a l'atenció de la persona gran o de qualsevol cicle d'edat. Llavors, aquest fet d'aquesta visió integral, biopsicosocial i espiritual de manera global fa que sigui realment rellevant i on la cura infermera agafa un protagonisme molt important.
El Pla de Salut el que marca són polítiques d'atenció. Per tant, jo crec que hem de tenir primer clar quines polítiques podem desenvolupar per després parlar quins recursos necessitem perquè aquestes polítiques puguin ser efectives. Per tant, serien com dos nivells diferents. El Departament de Salut crea el Pla de Salut com un instrument que serveix com a eina perquè la resta d'unitats tinguem polítiques clares a desenvolupar. Aquest Pla de Salut concretament ha sigut un Pla de Salut molt participatiu, on han participat diferents unitats del Departament de Salut, però també diferents professionals. La jornada ha estat possible gràcies al treball de la nova Comissió d'Infermeria Geriàtrica del Col·legi de Lleida, una comissió que es va crear el mes de gener amb la participació de tot tipus de professionals relacionats en l'àmbit de la salut. D'allí n'ha sortit aquesta primera jornada multidisciplinar per millorar la qualitat de vida i atenció a les persones que gaudeixen de la tercera edat. Lourdes Terés, tu ets la responsable de la comissió que s'ha creat i on van néixer les jornades que ara estem gaudint, la primera jornada multidisciplinar. Sí. Aquesta comissió, com hem dit a la jornada, la vam crear al gener i vam començar a rodar ja amb un projecte molt ambiciós, que és fer una jornada de geriatria aquí a Lleida. És la primera vegada que es fa d'aquestes característiques i hi juguen molts professionals. Sí, hi ha professionals de tots, o sigui, tocant el món de la geriatria, tenim molts professionals, tenim fisioterapeutes, tenim treballadors socials, infermeres, vull dir, sí, és molt ampli. Lourdes, ha estat difícil ficar el topall de dir ja no podem fer, ja no tenim més temps per poder parlar de tants temes? Doncs sí, mira, això ens queden coses per una propera, perquè volíem escoltar més veus encara, vull dir, pensàvem que també hauria estat interessant tenir les persones que estan atenent directament, com són les auxiliars de geriatria, i en aquest moment no ha pogut ser, però sí que esperem que en properes edicions sí que puguem comptar també amb elles, perquè són una part molt important de la geriatria. I les infermeres, una vegada més, lideren un projecte d'aquestes característiques. Sí, la veritat és que ha estat molt bonic perquè ha comptat amb gent amb infermeres molt diversa, exacte, infermeres que treballen a hospital o a residència o en atenció primària. Vull dir que tenim una comissió que és molt rica amb les mirades. Sí. He volgut incidir en la qüestió de l'experiència emocional d'envellir, tenint en compte que és una etapa que forma part de la vida i que no es comença a ser gran a partir dels 65, sinó que és una qüestió que es va gestant al llarg de tota la vida, sobretot que el tema de la vellesa és una etapa de dols, que és una qüestió important i que requereix tot un esforç psíquic, diríem, d'adaptar-se per totes les pèrdues que s'han anat vivint, i el repte, diríem, que és com seguir sostenint o mantenint i trobar la manera de seguir apostant pel desig de viure. Bàsicament, les persones grans cada vegada tindran més necessitats i seran més exigents amb els professionals que les atenen. I per tant hem de tenir professionals especialment formats i que siguin capaços de treballar de forma conjunta per donar aquesta volta o donar resposta de forma global a totes les necessitats de les persones grans. Per nosaltres podríem prioritzar 4 reptes. El primer repte seria donar a conèixer què fem als altres professionals. En segon lloc, seria millorar l'accessibilitat als recursos socials dels pacients i dels seus familiars. En tercer lloc, seria participar com a treballadores socials en els òrgans de planificació. I quart repte, no menys important, seria una reordenació i un impuls dels serveis socials en els seus diferents àmbits. Jo diria que els fisioterapeutes que treballen en l'àmbit de la geriatria és una professió molt vocacional, però que sovint no té el reconeixement, diguem-ne, que hauria de tenir en l'àmbit econòmic.
La nostra reclamació és que en els plecs de contractació, quan hi ha residències que fan concerts públics, tinguin les mateixes condicions laborals dels fisioterapeutes que treballen en l'àmbit privat, cobrint els mateixos sous, que tinguin les mateixes condicions laborals, que tinguin els mateixos drets. Simplement perquè si no el que estem fent és competint amb coses diferents. La manca de professionals és un problema que no només té infermeria, sinó té altres professions també sanitàries. Un dels problemes de la manca de professionals moltes vegades va lligat amb les condicions laborals i econòmiques que es troben aquests professionals. Tot això està més encara, es complica més amb l'àmbit de la geriatria perquè hi ha molts d'aquests professionals que treballen amb la geriatria que acaben marxant a altres recursos sanitaris com l'hospitalització perquè sembla que tenen millors condicions laborals. El método CROM es un método que está dirigido a las personas con demencia en centros sociosanitarios, en personas institucionalizadas. Tiene dos objetivos, que por un lado es la reducción de neurolépticos y la reducción de fármacos dirigidos que actúan sobre el sistema nervioso central y por otro lado conseguir una mejora en la calidad de vida, dando un poco de espacio a que se puedan desarrollar dentro del centro sin medicación. Y cuando terminamos el proceso de análisis de comportamiento y historia de vida y tratamiento farmacológico, nos encontramos con que solo un 7% de las personas con demencia realmente precisaban esa medicación. Aquest projecte el denominem Atenció centrada en la persona sense subjeccions. El model aquest el que pretén és posar el punt d'enfocament amb la persona, amb el que és aquella persona abans que estés malalta. La seva dignitat, el que eren els seus valors de vida, tenir-lo en compte a l'hora de decidir els professionals què s'ha de fer. Això és el que fem normalment els professionals. I el que intentem és, el professional té el coneixement, però hem de tenir en compte la persona, què vol ella per si mateixa, que pugui decidir quin és el seu model de vida, tot i estar malalta, pensar en les seves potencialitats. Estem molt contents perquè els professionals estan contents, es senten més satisfets amb la tasca que fan, perquè també obtenen aquest feedback dels pacients. Nosaltres tenim la cultura de subjectar les persones per protegir-les, per evitar que caiguin, per evitar que es facin mal, perquè és un model que hem après que s'ha de fer això. Però quan aprens que hi ha altres possibilitats, coneixent aquella persona com era abans d'estar malalta, interactuant amb les famílies, descobreixes altres possibilitats que no siguin utilitzar les objeccions físiques. I això és gratificant pels professionals, és molt gratificant. iFeel és un projecte que ha nascut partint d'una gran crisi que hem viscut com el Covid i amb uns objectius molt diferenciadors dels que coneixíem fins al moment. Al final iFeel treballa perquè hi hagi grandesa en fer-se gran. Nosaltres hem creat unitats de convivència que van acompanyades d'una metodologia que acompanya amb la manera de fer. Cada unitat de convivència està plena d'eines facilitadores perquè la persona pugui ser el més autònoma possible. I cada unitat és una llar, perquè entenem que el servei de residència al final és una continuïtat i hem de saber treballar per continuar el cicle vital de les persones.
compartit amb les infermeres la importància d'un acompanyament des d'un punt de vista ètic, que vol dir acompanyar la persona integralment en les dimensions bio, psicosocials i espirituals. I ell ha donat molta importància a l'acompanyament espiritual perquè normalment a la persona gran la part bio, les cures, el dolor, doncs l'infermeria això ho sap tractar, sap gestionar el patiment, el dolor, la part psico i social també, però la part de donar-los confort, de que no pateixin, perquè passi el que passi estaran cuidats i deixaran les coses bé, també és una tasca important de la infermeria. I també he volgut reivindicar que les cures haurien de ser més valorades políticament, no només reivindicades a nivell oral de està molt bé tenir una ciutat cuidadora, no, cal fer una revolució econòmica en com se remuneren les persones que se dediquen a fer cures que són, entre cometes, repetitives, d'estar contínuament pendent d'un cos envellit que al final se morirà. Caldria fer una revisió dels convenis col·lectius que per això tenim tan poques infermeres malgrat que les necessitem tant. Se ha hablado que desde el Plan de Salud de Cataluña hay que hacer un mapa, ¿no? Hay que diseñar un mapa y describir cómo es ese colectivo, ¿no? Y cuál es la población diana para dirigir los recursos específicos a esa población. Eso por un lado, ¿no? Y se ha incidido mucho en la calidad de vida de los mayores también, y por eso la atención centrada en la persona, puesto que se ha cambiado de paradigma y en lugar de organizaciones centradas en las tareas o en los profesionales, ya son organizaciones centradas en la persona, tanto en las residencias como en la atención primaria, como en cualquier nivel asistencial, sobre todo en residencias y en atención primaria. O sea, ese es un cambio de modelo organizativo, y también se ha detectado la necesidad de coordinar y de hacer un seguimiento de la persona desde que comienza a tener un problema, incluso desde antes, es decir, a nivel preventivo, hasta el final de vida, hasta la muerte, ¿no? Y en ese sentido, pues los mayores señalan que es importante tener un referente, ¿no? Un referente al que poder dirigirse cuando la atención está a veces tan compartimentada. Eso también se ha señalado, ¿no? Bueno, y luego también se han referido mucho los profesionales y los políticos, ¿no? A las necesidades de los profesionales, una necesidad de definir perfiles de trabajo para enfermeras de práctica avanzada, puesto que los problemas que presentan los mayores son cada vez más complejos, definir perfiles para la enfermera geriátrica o para los profesionales que se dedican a este colectivo, también formar a los profesionales. Se ha hablado de la profesionalización de la atención. No solamente se ha hablado de la profesionalización en las llars de jubilats, pero también la profesionalización de los cuidados. Y luego, en cuanto a las familias, pues siempre que atendemos los profesionales, atendemos al binomio paciente-familia, y de ahí que los proyectos que se han expuesto, pues en algunos de los proyectos se han implicado a los familiares o han sido proyectos dirigidos a los familiares. La jornada també ha servit per donar veu a entitats i professionals que treballen en l'àmbit de la gent gran. És per això que el Col·legi ha organitzat una roda de comunicacions orals on ha distingit a 2 dels 8 projectes presentats, un relacionat a les tècniques de gamificació per a pacients amb Parkinson i un altre per la creació del primer coworking en una residència. També s'han lliurat els premis al primer concurs de fotografia, guanyat per Laia Torra, i un altre per al concurs de relats, el guanyador del qual ha estat Jaume Pallàs. Jordi Ballester, una de les persones també molt atentes a tot el món i sobretot a aquesta bellesa, que moltes vegades creiem que no arribarà i quan arriba ens agafa una mica desprevinguts. Vosaltres des del col·legi i tu com a vicepresident, i que a més, dintre del sector estàs també liderant un grup de persones que treballen precisament per la gent gran en aquest tram de la vida. La importància del que el col·legi participi en aquest tipus de jornades, quina és? Bé,
Lamentablement, de jornades d'aquestes i del món de la geriatria, com s'ha dit a la jornada, n'hi ha molt poques. El fet que el Col·legi d'Infermeria hagi pogut liderar aquest projecte i poder aglutinar els diferents professionals que treballen en el món de la geriatria, doncs ha de ser un punt de partida per a que s'ha parlat de molts professionals. O sigui, la geriatria és multidisciplinar i a la jornada han estat representats tots els col·lectius que treballem amb el món de la geriatria. Doncs el que volem des del Col·legi d'Infermeria és actuar com un ens facilitador del desenvolupament de la professió, la part geriàtrica, però també volem ser un ens facilitador de poder unificar tots els professionals que treballen amb el món de la geriatria. Hi ha una cosa que m'ha agradat molt, Jordi, durant tota la jornada, que hem pogut escoltar els diferents ponents, fins i tot aquestes comunicacions orals, que hi ha molt de futur, però no solament futur com a feina, sinó també amb els pacients, amb els usuaris. Bé, evidentment, si ho mirem des d'un punt de vista laboral, la feina no se'ns acabarà perquè tots hem d'arribar a vells i desafortunat el que no hi arriba, no? Però també aquest nou model d'atenció basat en la persona, amb la que hem d'escoltar la persona i hem d'intentar satisfer les seves necessitats, no aïllar-lo, no canviar-li el seu règim de vida, com serien els antics models residencials, sinó que la residència s'adapti a les persones. Doncs avui els diferents companys que treballen en centres residencials ho han posat sobre la taula, aquest canvi de model i el fet d'escoltar molt bé i d'aprofitar, per exemple, les experiències de tota la gent que tenim quan envellim. Jordi, la primera jornada multidisciplinar de salut i gent gran s'ha fet a la Facultat de Medicina, no podia ser d'una altra i, a més, com dèiem, el Col·legi d'Infermeres i Infermers de Lleida capdavant d'aquest projecte. Hi haurà més, no? Espero que sí. Per la nostra part, estem oberts a facilitar, a ajudar al col·lectiu infermer, però també a la resta de col·lectius que tinguin idees, perquè sí que la nostra missió és defensar la professió, però som una professió sanitària, una professió que està dedicada al cuidatge de persones i a les persones necessitem a la resta de companys de professions per cuidar-les. Ens necessitem tots perquè hem de sumar, però el que sí que és cert és que vosaltres sou experts en liderar i ho heu demostrat en molts moments i sobretot en els darrers anys. Sí que des del col·legi hem impulsat moltes polítiques, des de l'ajuda en el Covid, a la professió, als professionals, amb col·laboracions amb la Facultat de Medicina i Infermeria, que això t'ho has descuidat, Mari. Facultat de Medicina i Infermeria. Sí, i fisioteràpia també en aquests moments. Tenim una col·laboració molt estreta i volem desenvolupar la professió des del moment en què tenim els alumnes aquí a les aules. Sí, i ja per acabar, els alumnes també han tingut un protagonisme perquè han vingut una bona part de la facultat també a escoltar. Sí. No els hem de perdre de vista. Són el futur de la professió, són el nostre relleu generacional i amb l'apartat de la geriatria, que ja hem vist aquí, per les diferents ponències, que no resulta molt atractiu de cara als nous professionals, fer-los entendre que el cuidatge bàsic, però que la geriatria també s'ha de començar a estimar des de la facultat. Us ho diria així com a professional que porto treballant amb la geriatria tota la meva carrera professional. Jordi Ballester, gràcies per atendre'ns, vicepresident del Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers a Lleida. La primera visió integral i de futur de l'assistència geriàtrica del segle XXI, aquesta primera jornada multidisciplinar on s'ha fet un focus molt especial a la salut i la gent gran. Gràcies. Nosaltres posem el punt i final en aquest programa especial on hem pogut parlar amb els professionals i també amb el Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers, que han sigut una mica el denominador comú que ha aglutinat a diferents professionals, tots ells vinculats a la salut i a la gent gran.